Avui, que estem a la manifestació reivindicativa LGTBIQIA i etc., precisament aquest any el tema principal és el de les plurisexualitats. Les plurisexualitats han sigut invisibilitzades dintre del propi col·lectiu, evidentment també fora. Les plurisexualitats, perquè ens entenguem, són aquelles orientacions o identitats on et sents atreta cap a més d'un gènere, com són la bisexualitat, pansexualitat, polisexualitat, etc. I les nostres reivindicacions són múltiples, són vàries, són sobretot reivindicar la multiplicitat, la varietat de la nostra col·lectiu. I wish you could swim like the dolphins, like dolphins can swim. Que es pateix moltíssima discriminació, que avui no hi ha encara una acceptació d'aquesta llibertat d'opció i hem de lluitar contra això. I per denunciar que les escoles, per denunciar que els centres educatius, per denunciar que en la vida quotidiana encara hi ha molta pressió, molta intolerància. Nothing will keep us together. Està al costat dels nostres fills en totes les dimensions de la seva vida, acompanyant-los. I en aquesta reivindicació que té a veure amb la seva orientació sexual, amb la seva identitat de gènere i sexual, doncs també volem estar al costat i fer una crida a tots els pares perquè surtin ells també de l'armari. Quan el fill o la filla surt de l'armari, els pares, les mares, les famílies també han de sortir. Regenerem, estem treballant amb la plataforma Transforma la Salut. I la primera reivindicació és aquesta, no? un tracte no patologitzador del fet trans, un acompanyament i no un judici. Mis reivindicaciones hoy son dobles. Una es primera la cuestión de la visibilidad del colectivo trans por nuestros derechos, no solamente la salud, sino también el hecho de que el 80% de las mujeres trans nos dedicamos al trabajo sexual. Y también reivindicamos nuestro derecho para que se nos reconozca como un trabajo libre, voluntario y reconocido. Perquè sembla que aquí només hi hagi una cosa que és lo normal i tota la resta es considera patologia. I nosaltres creiem que la sexualitat és algo molt més ampli, l'identitat humana és algo que va més enllà del gènere i que, bueno, defensem la llibertat sexual, tant de gènere com d'orientació. I will be king, and you will be queen. Acompanyar tot el moviment associatiu LGTBI en aquesta manifestació d'orgull, de dignitat del moviment. És important reconèixer que l'orgull surt al carrer, que la ciutat ens veu, que el país ens veu, que ensenyem, doncs, que volem estimar com vulguem. Una data, doncs, que aquest any ve molt marcada, doncs, pels assassinats homòfobs, no?, els crims d'odi d'Orlando, i per tant, doncs, des de l'Ajuntament entenem que hem de seguir lluitant en contra de l'homofòbia a tots els espais de la ciutat, creant, doncs, alternatives, però també lluitant en el marge que tenim com a municipi, a les escoles, en termes de salut, i fer una proposta ferma. We can be heroes just for one day. Fem una pancarta conjunta de gais positius i stop sida, perquè volem també reivindicar tot el relacionat amb la prevenció del VIH i, doncs, tots els temes de salut. Pensem que també és molt important parlar, doncs, aquest any com és de la realitat plurisexual, però també no deixar de banda mai la prevenció del VIH i parlar de tots els temes de salut. Aquest any hem vingut amb una pancarta que diu "No en el nostre nom, Transmari Vivolleres contra les fronteres". I llavors és una reflexió sobre el pinkwashing i l'homonacionalisme i que no vagin a carregar-se els drets d'altres persones en el nostre nom. No? Reivindicant una diversitat dins de la sexualitat i a més que aquesta sigui present en el nou procés constituent que està portant a terme el nostre país. A més, pues, reivindicant que arreu dels països catalans hi ha hagut un any on la homofòbia està pujant al costat del feixisme. We can be heroes just for one day. We can be heroes just for one day. We can be heroes. A les plurisexualitats, en el nostre recorregut històric, se'ns ha considerat un mite fora dels estàndards de la societat. I com a tot mite, se'ns ha idealitzat, condemnat, demonitzat i negat fins a la societat.
però és com a subjectes dins de la nostra multiplicitat que no ens han deixat existir. Des de les nostres orientacions no reconegudes ens hem hagut de reivindicar com a identitat política moltes vegades i tantes altres se'ns ha negat aquesta possibilitat per odiant-nos. Durant molts anys hem estat actives en el moviment LGBTIQA, sent considerades per algunes persones només aliades, ja que ens consideren al costat del moviment, tot i ser dins formant-ne part també com afectades. No només ens afecten les fòbies comunes que patim totes les persones del moviment, ni les específiques d'altres diversitats amb les quals interseccionem. Ens afecta sobretot la bifòbia i el monosexisme que hem de resistir. I què vol dir resistir al monosexisme? Com a persones plurisexuals, si anem al metge, se'ns assignarà una orientació hetero o homosexual i a partir d'aquí se'ns suposaran unes pràctiques de diferent grau de risc sense preguntar-nos mai quines són les nostres pràctiques reals. A les persones plurisexuals, dins d'aquest sistema se'ns invisibilitza i se'ns estigmatitza a la vegada, ja que se'ns veu com a vehicle d'infeccions de transmissió sexual. Però no es contempla l'especificitat de la nostra experiència dins de les recerques i estadístiques. Les dones plurisexuals tenim major vulnerabilitat davant les violències masclistes i els abusos, ja que no es té en compte el nostre propi plaer sexual i se'ns llegeix com a sempre disponibles i fetichitzades per l'imaginari heteropatriarcal. És a dir, se'ns hipersexualitza, se'ns objectivitza i s'infantilitzen totes les nostres relacions que no són amb homes. Ser no monosexual implica rebre massa sovint uns atributs amb connotacions negatives com són, per exemple, la promiscuïtat, la incertesa, la indecisió, la confusió o la inestabilitat. Això ens afecta tant a nivell laboral com en el terreny afectiu i de les relacions. I alhora també implica que, per defensar-nos d'aquestes etiquetes que ens otorguen, haguem de negar-les constantment, tot invisibilitzant una part del col·lectiu que pot sentir-se representada per alguns d'aquests atributs. A les persones trans, el monosexisme ens afecta tant en néixer com al sortir de l'armari com a trans, ja que s'assumeix que som heteros o, en tot cas, gais o lesbianes. Per altra banda, perquè de forma transfòbica moltes vegades se'ns llegeix o descriu com a persones que som tan gais o lesbianes que hem passat a l'altre gènere, això se li suma al cissexisme, ja que se'ns associa un físic a un gènere i només es contempla ser home o dona de forma dualista. A més, les persones trans, independentment de la nostra orientació, estem fartes que des de les monosexualitats o se'ns exclogui o se'ns inclogui segons els nostres genitals i no segons les nostres identitats. No s'està concedint l'estatus de refugiades de l'estat espanyol a persones bisexuals, tot i que està contemplat per la llei. Altres plurisexualitats no tenen ni reconeixement legal per demanar asil. La llei contra la LGTBI-fòbia és un pas endavant per posar fi a la impunitat davant d'algunes agressions i discriminacions que patim, però no és suficient. Enguany farà 2 anys de la seva aprovació i encara no s'han implementat tots els mecanismes per fer-la efectiva, no només a les grans ciutats, sinó en tot el territori. La nostra obligació com a col·lectiu és intentar que s'escoltin totes les veus, de tots els racons, sense oblidar que les sigles LGTBI corresponen a una visió occidental que no recull totes les diversitats sexoafectives i de gènere i que algunes identitats encara queden fora de tota protecció legal. Per això, les persones plurisexuals també ens manifestem, juntament amb les companyes de lluita, per reivindicar els nostres drets i trencar amb les fòbies que ens afecten, perquè totes volem un món que ens accepti tal com són, on no calgui amagar-se dins l'armari, on puguem anar amb el cap ben alt i decidir com viure o inclús decidir no decidir. Que quan ens preguntin si ens agraden les peres o les pomes, puguem respondre: entre poma i pera, escullo Macedònia. Just for one day.